Bona gent de la comarca, apropeu-vos a escoltar i pareu la vostra orella, que el que avui us vinc a explicar no és la història de Sant Jordi, sinó la història del drac. Oh, yes. Se impone obediencia en toda ocasión, pero yo sé que tus ojos... No, a ver, ahí me equivoqué. Sant Jordi promet al rei que liquidarà el drac, però primer negocia que amb la princesa es vol casar i vol un munt de calerons i de terres per poder continuar explotant els vilatans, però ara ja com a heroi nacional. Quan arribi a la cova, una sorpresa es trobarà. I és que la princesa és viva, però amb el drac es vol quedar. Doncs és una bèstia sàvia i de gran sensibilitat, que es banya el riu cada dia, no pas com el nostre soldat. Fàcil, no?